Els veïns i comerciants estan farts de patir les picades dels mosquits, sobretot els que viuen a prop de zones humides. Però no jo, tothom, eh? És que anaven darrere teu, quasi. Sí, sí, sí. Por la noche, por el día, cuando trabajo, cuando duermo, cuando como... Mi vida és un mosquito. Esperem que una miqueta d'aire ho llevi tot, però són forts ara, eh? Us buiden la terrassa a la nit. Des del mes de març passat, el Consell d'Eivissa posa un producte a l'aigua de zones humides com ses feixes per eliminar les larves. Les aigües estancades són les preferides per a aquests insectes. També hi tiren insecticida per matar els adults a llocs com Sant Jordi, Jesús o Puig en Valls. No poden actuar finques privades, per això demanen la col·laboració ciutadana. Demanem molt que, primer, paciència a tota la gent. L'ajuda d'ells és molt important, com el que havien comentat. Tot el que són acumulacions d'aigua, tot el que són pous, fosses sèptiques, a revisar-les molt bé. El Consell va notar l'any passat que el mosquit tigre havia entrat a l'illa. S'ha expandit a nuclis urbans com Puig en Valls. No entra en conflicte amb el mosquit normal i és difícil eliminar-lo perquè no es pot emprar insecticida. Com té aquest component tan urbà, entonces tirar aquest pols en una zona urbana no és convenient, perquè n'hi ha mascotes, n'hi ha nins petits. Aquesta espècie també és al polígon de Montecristo, a Sant Antoni, on probablement va entrar en un camió de mercaderies, i al port, on creuen que va ser transportat per un cotxe des de la península.